Onzena derrota de la temporada de l'handbol Terrassa Benfilter, que aquest dissabte ha perdut el derbi vallesà amb el Sant Cugat per 26-33. El conjunt de Magí Serra ha quallat una bona primera meitat contra un dels candidats a pujar a la divisió de plata. Els agarencs han sortit molt concentrats i han respost cada acció ofensiva del seu rival, destacant l'aportació en atac de Cristian Malmagro i Arnau Quintana. Al descans, el tanteig era de només un gol desfavorable, 15-16. Ha estat a la represa quan l'handbol Terrassa s'ha desconnectat del partit. El Sant Cugat ha mogut molt bé la pilota, superant un i altre cop la defensa local i agafant un coixí de 6 gols que ja ha estat impossible de remuntar. Hem estat bé a l'inici del partit, hem estat lluitant, hem estat ficats en tot moment. L'actitud dels jugadors avui ha sigut una altra, vull dir, jo crec que l'equip ha estat lluitant, encara tot i estar enrere del marcador, anar lluitant. I bueno, no, hi ha hagut un moment a la segona part que bueno, ells han demostrat, no?, perquè estan a dalt de tot, lluitant per unes fases d'ascens, i nosaltres doncs, hem perdut alguna pilota que ha creat aquests desajustos. Després d'aquesta 19a jornada a la Primera Nacional, el Terrassa és 13è amb 11 punts, però amb dos partits pendents encara per disputar, i són els de la seva lliga, en un doble desplaçament dijous a Banyoles i diumenge a Mataró.